Estava parlant sense imatges, aleshores doncs, m'he avançat a les imatges, però dir-vos aquesta és la idea de l'avantpassat comú, doncs aquests ximpanzés i humans estarien compartint un mateix ancestre. I on calia buscar aquest ancestre que tantes burles li van valdre, com veiem en aquesta caricatura publicada precisament l'any 1871 al The Hornet? Doncs resulta que ell va dir que havíem d'anar a cercar el nostre origen al continent africà. I això encara va ser més escandalós. De fet, després nosaltres parlarem en el segon viatge d'Àfrica. Però per què va ser escandalós? Perquè en aquell moment ningú volia ubicar-se en el continent africà. Els nostres orígens havien de ser europeus. Però ell era un visionari i veient que els goril·les, ximpanzés, que són els primats més propers a nosaltres en quant a morfologia, és a dir, en anatomia, i que són els que estudiarem en el segon viatge, doncs ja us dic, tant ximpanzés com goril·les són tan propers a nosaltres, i veient també que a l'Àfrica hi vivien humans, va dir, doncs bé, l'ancestre comú de ximpanzés, goril·les i humans ha de viure en el continent africà. Evidentment, com us he comentat, això no va agradar massa, però sí que és cert que amb el temps nosaltres vàrem trobar aquestes baules fòssils que ell proposava i les hem trobat precisament a l'Àfrica. El que succeeix és que aquestes baules que nosaltres ens hem anat donant informació sobre l'evolució dels homínids, els homínids, resulta que algunes d'elles doncs, van marxar del continent africà i és el que ens donarà peu a parlar nosaltres al llarg del viatge de Tapuerca. Resulta que nosaltres estem treballant des de fa molt de temps en el camp de l'evolució humana a l'Àfrica, però ja us dic, va haver un moment determinat que decidim marxar de l'Àfrica, és la teoria del Out of Africa, tot i que també és el títol d'una pel·lícula molt emblemàtica, i en aquesta marxa del continent africà es va arribar doncs, a Àsia i es va arribar doncs, també cap a Europa per diferents vies. Abans es parlava només de la via del Sinaí, ara parlem també de la via de Sicília i una via que sempre s'havia deixat doncs, de costat, que és la via de l'Estret de Gibraltar, perquè ningú pensava que el que va trobar Josep Gibert a Orce fos un homínid i després de la seva mort, dissortadament, és quan s'ha pogut afirmar que el que havia trobat en Josep Gibert doncs, en els jaciments del sud de la península Ibèrica eren efectivament restes humanes. Però en aquest viatge nosaltres ens centrarem en les troballes que s'han fet al nord de la península Ibèrica, juntament amb Demanisi i Orce, Tapuerca, és l'indret amb ocupació humana més antiga de tota Europa, i a la ciutat doncs, del CIT, de fet, l'hotel on dormirem està al costat d'aquesta escultura que sempre trobàvem amb els llibres de text, no? Quan es parlaven doncs, del CIT, doncs bé, i que també és al costat de la Casa Cordón, el Palacio de los Condestables, el nostre hotel està res, aquí mateix. Bé, doncs aquí, des del centre de Burgos, nosaltres farem el primer dia que arribem, nosaltres sortirem un divendres amb el tren, amb la Renfe, i quan arribem a Burgos, doncs, després d'un petit barana, farem una classe teòrica. No acostumo a fer-ho en els meus viatges, ja ho sabeu, els que heu viatjat amb mi, però en aquest viatge sí que serà necessari que fem una introducció teòrica perquè tenim molts noms, moltes dates, i el que intentarem serà centrar quin és el nostre arbre evolutiu. Aleshores, allà doncs, ens tocarà fer la classe doncs, com fa el doctor Jones, no? Teòrica, i després ens tocarà, doncs, el dia següent, ens anirem a fer la part pràctica, que la part pràctica serà endinsar-nos a la trinxera del ferrocarril, a la Sierra de Tapuerca, i visitarem tres jaciments emblemàtics. Un és la cima de l'Elefante, l'altre és Galeria, i finalment la Gran Dolina, que és on van aparèixer les restes que han fet molt famós a Tapuerca, que és les restes de l'Homo Antequesor, el famós Homo Antequesor. Doncs bé, aquí teniu una representació d'aquesta trinxera que nosaltres creuarem, és l'antiga trinxera del ferrocarril, i començarem, doncs, ara us ho poso en l'ordre contrari, nosaltres començarem a caminar per aquí, però quan arribem, ja us he dit, a la Gran Dolina, aquí és on es van trobar les restes de l'Homo Antequesor, que ara se'ls dona una datació d'en voltant 900.000, un milió d'anys. A la cima de l'Elefante han aparegut recentment restes d'hominins molt antigues, de fet, restes que podem donar-los una datació fins a 1.400.000 anys, el que passa que encara no estan classificades, no sabem de quina espècie són, i també hem trobat eines de pedra amb una datació d'1.400.000 anys. És a dir, que visitareu el lloc juntament amb Borce, més antic
de l'Europa occidental perquè de Manisi, amb 1.600.000, 1.800.000, és el lloc més antic d'Europa, però en aquest cas de l'Europa oriental. I també visitarem el jaciment de galeria que el teniu allà, on s'han trobat restes del que abans s'anomenava l'Homo heidelbergensis i que avui anomenarem preneandertals. El jaciment que no visitarem és la cima de los huesos, que també ha aparegut molt a la premsa, perquè allà s'han trobat fins a 30 individus del que avui anomenem preneandertal i que abans, ja us dic, s'anomenava Homo heidelbergensis. Entre ells, la resta del famós crani millor conservat de la història de l'evolució humana, que és el Miguelón. El que passa és que per accedir a la cima dels huesos s'ha d'accedir amb coneixements d'espeleologia i, de fet, només poden baixar, en aquest cas, científics que treballem només cinc de cop. No pot treballar més gent perquè hi ha molt poc oxigen en allà baix. Aleshores, doncs, nosaltres això no visitarem. Però no us preocupeu, perquè quan anem al Museu de l'Evolució Humana de Burgos podreu conèixer les restes autèntiques que s'han trobat precisament dins de la cima de los huesos. I aquí veieu precisament una fotografia, una foto de família. Sempre diem que és una foto que la van fer en el dia que va fer sol a Burgos, no? S'ha de dir que jo vinc aquest cap de setmana de Burgos i he anat amb màniga curta els 3 dies, és a dir, feia una calor impressionant. Això del canvi climàtic, qui no s'ho vulgui creure, doncs tenim un problema perquè realment feia molta calor i ara no era normal. Però sí que és cert que aquesta l'anomenem la foto de família perquè estarien representats, falta algun, perquè aquest és un dibuix que es va fer anteriorment, però ja tenim determinats 29 individus. És a dir, 29 individus a través de la dentició, s'han trobat pelvis, s'han trobat mans senceres, peus sencers, ho podreu visitar en el museu, però el que succeeix és que comptant el nombre de dents podem saber quin nombre i mínim d'individus hi havia i hem vist que com a mínim allà tenim 30, però es van trobant més. Què era la cima de los huesos? Ho discutirem en allà, però una de les teories era que es tractava d'un lloc de deposició intencional dels morts d'aquest grup. Quan acabem les visites en el jaciment, estic anant molt ràpid perquè us tinc que explicar després Uganda, però penseu que això tindrà teca. Aleshores, quan hem acabat doncs, la visita en els jaciments, ens anirem a un lloc interessantíssim que és el Càrex, el Centre d'Arqueologia Experimental. I és el fet que, igual que coneixeu el personatge de Sherlock Holmes, i des de les seves oficines del 221 de Baker Street, Sherlock Holmes sempre deia que a partir d'una gota d'aigua, a partir de la ciència de la deducció, es pot interpretar l'existència d'un oceà o d'un Niàgara. No? Doncs bé, nosaltres trobem peces lítiques d'aquest estil, que pot semblar que no ens donen informació, però podem reconstruir com vivien els nostres ancestres precisament a través de la feina de la deducció, però també intentant imitar els gestos, no? Aquí en veieu Àfrica doncs fent eines lítiques, intentant imitar com els nostres ancestres feien els seus instruments i utilitzant-los doncs, per treballar la fusta, per treballar la pell, després analitzant-los amb el microscopi electrònic i comparant-ho després doncs, amb l'excavació arqueològica. Doncs bé, en el Parque Arqueológico, el Càrex, vosaltres podreu fer eines, veureu com s'utilitza l'arc, com s'utilitza el propulsor, com es fa foc amb les tècniques prehistòriques, és tot el que comentem de l'arqueologia experimental, que és una mica el que veieu aquí. Doncs reproduir els gestos doncs, que van fer els nostres ancestres per fer eines com l'Uldubayà del modus 1 o bé els bifassos de la Xalià del modus 2. Aleshores, doncs, evidentment, el Burgos també comporta la part de tresors gastronòmics i quan haguem acabat doncs, la visita en els jaciments i en el Càrex, dinarem tots plegats en un restaurant, no? On teniu un menú típic d'allà, doncs, de Castella, i a la tarda, aquella tarda la teniu lliure, que no penseu que us queda massa estona, però la tindreu tarda lliure per a aquells que vulgueu visitar doncs, la catedral de Burgos, si no la coneixeu, o bé el monestir de les Huelgas o bé la Cartuixa, és a dir, allò que vosaltres vulgueu visitar. Serà l'únic moment que us deixaré descansar perquè el dia següent, bé, aquí veieu el monestir de les Huelgas i la Cartuja de Miraflores, però el dia següent nosaltres ens anirem al Museu de l'Evolució Humana de Burgos, que és un dels museus més importants pel que fa a l'evolució humana. Aquí teniu aquest complex. Doncs, de fet, això és un palau de congressos, aquest és el museu, i el que veieu a l'esquerra són els laboratoris del CNIE, que són els laboratoris on actualment es treballen tots els materials trobats a les excavacions d'Atapuerca. I allà en el museu comptarem amb un gran ventall de reproduccions d'hominins que ens serviran per explicar també de manera pràctica, us explicaré
el que haguem vist de manera teòrica el divendres a la tarda en l'hotel. Aquí veieu diferents d'aquestes representacions que nosaltres trobarem al museu, però la part important del museu és que veureu amb una sèrie de cambres que tenen especials doncs les restes autèntiques dels ossos que s'han anat trobant a Tapuerca. D'acord? Aquí veieu més imatges d'aquests homínids que tenim allà. I aquí el famós crani, que és el crani del Miguelón, que és el crani més complet que s'ha trobat de l'evolució humana, perquè fins i tot conservem les restes de l'oïda intern i s'ha conservat també, per exemple, l'os hioides del coll. Per tant, això ho podreu visitar, però també la pelvis Elvis, que com veieu doncs, tenen noms molt, molt mediàtics, i fins i tot l'espasa Excalibur, és a dir, un bifaç de pedra que se l'ha anomenat Excalibur, perquè és l'única peça que s'ha trobat doncs, dins de la cima de los huesos i que és interpretada com si fos una mena d'ofrena. També veureu les autèntiques restes de l'Homo antecessor, és a dir, que és una altra peça que podeu veure, i moltes més. I per suposat, doncs, després d'això, us deixaré temps per anar a fer unes morcilletes i ja agafem el tren doncs, de tornada cap a Barcelona. Bé, això seria, en poques paraules, doncs, però ràpid, el que seria el viatge cap a Tapuerca. És un viatge que queda molt rodó, perquè ja us dic, és de divendres a diumenge. Ens ho passem molt bé, amb el grup que hem anat ara també s'ho han passat força bé. I dir-vos que bé, és un lloc proper, però que marca molt pel que representa doncs, per la nostra història.